d'estar pensant una mica el tema. Bona tarda. Ja veig que teniu a cada desactivació. Esteu molt contents. I jo voldria dir-vos una cosa més. És una il·lusió que jo tinc i que m'agradaria que la propera es pogués parlar de les emocions de les persones grans. Que dintre d'aquestes emocions venen totes les malalties. I això m'agradaria moltíssim. És la meva il·lusió que moltes de les coses que les persones tenim... No se oye mucho. Acosta't. Se sent o no se sent? Acosta't una mica més al micro. Dintre de totes les malalties que les persones tenim, hi ha unes emocions amagades amb l'inconscient que fa que les persones grans agafem moltes malalties. Llavors, a mi m'agradaria fer una mica de xerrada quan anem amb els llars i llavors parlar d'aquestes emocions que tenim, que és la clau de que les persones, quasi totes, jo diria que totes, tenim malalties. Ho repeteixo, tenim malalties. Si a mi la propera m'agradaria, que ho he estat pensant, que demà tenim la reunió del Consell, i és que a mi m'agradaria que els nens de 10 o 12 anys poguessin estar amb nosaltres, com a 60, a l'hora de dinar. I llavors fer preguntes i contestes d'ells amb nosaltres. I jo crec que quan controlem totes les nostres emocions és el punt més gran d'aquesta societat.